Hola, benvinguts i benvingudes a la Ciutat a Fons. Aquest dijous s'inicien les activitats que la Regidoria de Polítiques de Gènere ha organitzat amb motiu de la celebració del Dia Internacional de les Dones. Des d'ara i fins a principis de maig es celebraran uns 45 actes en els que intervindran diverses àrees de l'Ajuntament i moltes entitats de la ciutat. El lema d'enguany és «Les dones ens movem per la igualtat, i tu?». En parlarem amb la senyora Natàlia Perona, que és cap de secció de la Regidoria de Polítiques de Gènere. Senyora Perona, gràcies per acceptar la nostra invitació. Igualment, a vosaltres. Déu-n'hi-do, 45 activitats és un munt d'activitats, no? Sí, la veritat és que sí. I de gaire ben diferent, tinc entès, no? Sí, sí. Són al voltant de 45 activitats i les hem volgut... Bueno, primer dic que aquestes activitats s'organitzen des de la Regidoria de Polítiques de Gènere, juntament amb la Comissió 8 de març, i s'ha volgut donar... Bueno, giren entorn a tres eixos, que voldria que serien la sensibilització, la formació i de lleure, i amb aquests tres eixos hem intentat englobar totes aquelles activitats que puguin ser interessants per a les dones i pels homes també de la nostra ciutat. Uh-huh. I el dia 8 de març, com serà aquesta sessió inaugural? Tinc entès que aquest any heu apostat més per un format més interactiu, potser més de col·loqui que no pas de conferència? Sí. Normalment es feia el 8 de març s'inaugura amb una conferència inaugural, com bé has dit. Llavors aquest any hem apostat per un format molt diferent, llavors es tractarà de fer un diàleg entre la Marina Subirats, que és una senyora experta en temes de gènere, una senyora molt, molt experta, que tenim el plaer de tenir a la nostra ciutat, i des d'aquí us convido a assistir-hi perquè realment serà molt interessant, i el diàleg estarà conduït per la Montse Prat, que és la cap de comunicació de l'Ajuntament de Terrassa, que també ens ajuda, ha volgut participar en aquest acte, i llavors serà molt col·loquiat en el sentit de formular preguntes, interactuar les dues, i llavors serà un format totalment diferent al que tenim acostumats. La crisi, aquesta crisi tan pertinaç que tenim, està complicant les coses a les administracions, als ciutadans i a tothom. A vosaltres potser també us ha costat més que altres anys confegir aquest programa? Bueno, jo sempre dic que també sí que és veritat que hi ha crisi, això no es pot negar, no? Però la crisi també representa oportunitats i has de saber buscar-les. En aquest sentit, penso que aquest és un bon exemple. És un programa, com deies tu, carregat d'activitats i sobretot amb la intervenció de molts serveis de l'Ajuntament, vull dir... participen diferents serveis com cultura, joventut, lleure, mobilitat, comunicació, turisme, l'arxiu comarcal, entitats privades... Llavors, és un programa que té moltes activitats però té molta complicitat i hem col·laborat amb molts serveis i moltes entitats per poder portar-les a terme. Amb la qual penso que en aquest sentit aquesta crisi ens ha donat l'oportunitat de poder realitzar activitats conjuntes, de conèixer-nos i de que el gènere s'incorpori també en altres entitats que fins ara potser no es tenia tant en compte. No? Amb la qual en aquest sentit trobo que ha estat una gran oportunitat. Tinc entès que gairebé unes 26 entitats d'alguna manera participen en algun o altre acte, no? Sí, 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 26. Això és una bona mostra de la vitalitat de la societat civil terrassenca, també? Bueno, jo diria que tenim la sort de comptar amb moltes entitats de dones, que en concret són 26, i totes hi participen molt activament. Fins i tot et diria que hi ha alguna que fa més d'una activitat, fan dos, fan tres, i és una bona mostra d'allò que tot que fem les dones, que fem anualment, vull dir, la comissió de 8 de març es reuneix molts cops a l'any, treballa molt coordinadament i treballa molt, i aquesta és una mostra de tota aquella feina que fan al llarg de l'any, no? Vull dir, amb la qual és una gran mostra de la... riquesa de les activitats de les entitats de dones que tenim nosaltres a la ciutat. Cada any aquesta campanya que vosaltres intensifiqueu a partir del Dia Internacional de les Dones porta un lema, i el d'aquest any és ben clar: les dones ens movem per la igualtat, i tu? Es tracta d'una apel·lació directíssima als homes per tal que s'impliquin més? No. El fet de el lema, bueno, primer de tot volia dir, el lema és... surt de la comissió també, juntament amb la Regidoria de Polítiques de Gènere, és un treball conjunt que es fa, es busca un lema que sigui apropiat per incloure totes aquelles activitats que volem fer i que volem transmetre. I després es convoca un concurs de cartells que el cartell que guanya és la imatge que porta el lema. ¿Vale? I llavors, un cop dit això, el lema, el que volíem transmetre amb aquest lema és que les dones sempre ens hem mogut, no? I en una època de crisi penso que encara és més important visibilitzar tot allò que hem fet les dones. En aquest sentit, les dones sempre ens hem mogut, per això és les dones ens movem, no? Vull dir, els movem, el verb, la forma verbal aquesta la volíem utilitzar per fer, per donar força al sentit del moviment, sempre ens hem mogut, ens continuem movent, ens continuarem movent. Llavors el tema de l'itu, no? Que deies tu, això interpel·la els homes o no, és una interpel·lació, diria, que tota la societat, no només els homes, vull dir, pot haver-hi alguna dona que no s'estigui movent en aquell sentit o que faci coses però no es visibilitzin o no es vegin, i també és una interpel·lació, no? Vull dir, és per tothom, és un lema que vol
reflexar, vol reflectir tot allò que fem les dones, que sempre hem fet i que es visibilitzi sobretot. Que tothom s'impliqui en aquest moviment. Per tal que la igualtat sigui eficaç, sigui real, sigui efectiva, suposo que és necessari teixir complicitats amb els homes, també, que al cap i a la fi són el 50% d'aquesta societat. També és un punt que cal tenir molt en compte, cal posar-hi molt accent en aquesta estratègia. Home, jo no diria molt accent. Pensa una cosa, la societat està creada igual per a dones i per a homes. Vull dir, ens hem inculcat amb uns valors, amb una estructura patriarcal, tant els homes com les dones, amb la qual penso que les polítiques de gènere que es facin des de les administracions han d'anar dirigides igual que per a dones i per a homes. Sí que és cert que els homes són el 50% de la població, tens dones molt més sensibilitzades, hi ha homes que també ho estan molt, i des de la regidoria l'aposta és treballar conjuntament per a homes i per a dones, vull dir, no és exclusiu. Busquem complicitats, òbviament, però sempre les hem buscat, o sigui, no és una feina. A vegades es pensa que les polítiques de gènere o les polítiques per a dones són només per a dones, sinó s'han d'implicar els homes, com tu ben deies, vull dir, en aquest sentit sempre hem buscat aquesta complicitat. Com deies, hi ha molts homes sensibilitzats amb el tema de la igualtat, però també hi ha moltes dones que mantenen actituds molt masclistes? Aquesta vindria a ser una opinió molt generalitzada, però és el que et deia abans, vull dir, jo m'he creat, jo he nascut en una societat patriarcal, una societat dominada pels homes, on els homes es visibilitzen més i més no, no? I jo puc transmetre uns valors determinats doncs, als meus fills o les meves filles, vull dir, jo he estat educada igual que un home, amb la qual és una mica el que comentàvem, fins que la societat no canvia en general, fins que no canvien els models de conducta i tot allò que estem aprenent, perpetuarem aquests valors, amb la qual vull dir, no és una qüestió de gèneres ni de diferències, sinó de crear un nou model de societat igualitari. Diries que les societats llatines potser tenen més a avançar que no pas les nòrdiques, que potser ho tenen més assumit, tot això de la igualtat? Jo no voldria fer... No m'agrada posar exemples, no m'agrada tipificar societats o... Perquè penso que no és... No està bé. Nosaltres hem fet... Espanya, per exemple, vull dir, té legislació molt avançada en aquest sentit. Nosaltres hem compartit a vegades pues, jornades amb altres companyes de societats nòrdiques i, per exemple, la violència continua sent un dels grans problemes que tenen també aquestes societats, amb la qual vull dir, penso que hem d'anar construint mica en mica cada societat i que no podem dir és que aquella societat pel fet de ser nòrdica, pel fet de ser mediterrània, doncs, té més masclisme o no. És una qüestió molt individual i en aquesta individualitat hem de crear la societat en conjunt, penso. En aquest mandat s'ha produït una reestructuració molt important de l'organigrama de l'Ajuntament de Terrassa, condicionada en bona mesura per la situació de crisi, que, entre d'altres conseqüències, ha tingut la desaparició de la figura d'una regidora dedicada específicament a la regidoria de polítiques de gènere. Això pot haver restat potència a totes aquestes polítiques o no? No. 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 El fet de que la regidora que en aquest moment tenim, que és la Lluïsa Melgares, se comparteixi altres serveis o altres regidories no treu força a les polítiques de gènere. Les polítiques de gènere és una aposta política de l'Ajuntament de Terrassa des de fa moltíssims anys. De fet, la regidoria és una de les primeres que es va crear a l'Estat espanyol i en aquest sentit penso que l'Ajuntament continua amb aquesta política de reforçar les polítiques de gènere. Vull dir, no hem disminuït i el fet de convertir la regidora no treu força a la regidoria. Al contrari, estem molt presents en el present pla de mandat 2011-2015. El gènere s'està incorporant moltíssim i penso que estem avançant molt. Vull dir, jo no diria que s'ha tret importància o que se li ha tret recursos. Potser la manera que heu trobat de compensar aquests canvis és posar més l'accent en la transversalitat d'aquestes polítiques? Sí, bueno, la transversalitat és una nova manera de treballar que ja es venia, que ve de l'anterior mandat i en aquest mandat s'està reforçant moltíssim. I en aquest sentit és bàsic treballar la transversalitat. El que passa és que és un gran que és un gran avanç en les polítiques públiques de gènere, amb la qual estem començant. El passat mes de febrer es va aprovar el Reglament Municipal per la Igualtat. Podria explicar-nos què és? Bueno, això ve amb el que tu deies de la transversalitat. No? El reglament és una eina interna de l'Ajuntament de Terrassa. El que vol fer el que ha de fer el reglament és fer, valga la redundància, que tots els serveis o totes les regidories de l'Ajuntament, quan tu estàs elaborant un pla de treball o una determinada acció en concret, tinguis en compte les diferències de sexe, és a dir, les polítiques públiques no són neutres. O sigui, si pensem que jo a l'hora de dissenyar un determinat projecte, un determinat programa, no tinc en compte les necessitats específiques o les diferències que tenen els homes i les dones, estic fent una política no neutra que pot portar desigualtats, no volgudes, però pot portar desigualtats. Et poso un exemple. Si jo, per exemple, estic dissenyant o estic pensant com fer una plaça,
jo haig de tenir en compte si hi ha espais segurs, si no hi ha espais segurs, on poso un fanal, on no poso, que les dones ocupen segurament amb els cotxets més plaça que els homes, que les dones l'ocupen més, a quins horaris. Jo haig de tenir en compte moltes dades. Primer has de fer una diagnosi de quina serà la utilitat d'aquella plaça pública, per posar-te un exemple, i a partir d'aquí jo tinc unes dades de tantes senyores amb tanta edat, tants senyors amb determinades edats, i llavors a partir d'aquí dissenyaré una plaça que sigui útil per a tota la població. Vull dir, el fet d'aplicar el gènere a dins de cada servei vol dir això, no? O sigui, fer que els espais i que tot allò que estem fent sigui realment útil per cadascú dels sexes, en aquest sentit. Si les ciutats des de sempre haguessin estat pensades i dissenyades per les dones, serien força més amables? Jo penso que sí. Jo penso que sí, però perquè tenien en compte les nostres necessitats, és el que et comentava, no? Un altre exemple seria els autobusos, per exemple, vull dir, si tu a l'hora de fer el circuit d'un determinat autobús, d'una determinada línia, tens en compte primer les dades, no? De quins són les persones usuàries d'aquell autobús, són tantes dones i són tants homes. Les dades, per exemple, es demostren que els homes utilitzen el cotxe privat, les dones utilitzen molt més el transport públic. Pues en aquest sentit jo ja tinc la primera dada, no? O sigui, l'autobús s'ha ocupat, pues, poder és un 70, un 60, les dades exactes són les 100, no? Però un 70% posem per dones. Aquelles dones, què és el que fan? Jo sé també per dades que les dones pues, segurament van més, segurament no, van més a buscar pues, els fills a les sortides del col·legi. Pues, jo sé que és de posar més freqüència en determinades rutes, que siguin rutes escolars, etc etc. No? Sí. I en aquest sentit sí, penso que sí. També és previst aprovar el pla de transversalitat en perspectiva de gènere. Deixi'm fer-li una petita crítica. Vostès agafen uns noms una mica abstractes, eh? Pla de transversalitat en perspectiva de gènere. Ben bé, què és aquest pla i quins efectes esperen que tingui? Aviam, el pla transversal de gènere és un dels mecanismes del reglament, vale? O sigui, el nom estrany, la transversalitat el que significa és el que dèiem abans, és aplicar el gènere dins de totes les activitats que tu facis ordinàries des de l'Ajuntament. Vale? Llavors el pla és una eina més, el que pretén és establir uns objectius determinats que cada servei tingui en compte a l'hora d'elaborar, dissenyar pues, les accions o estratègies que ha de dur a terme durant aquest mandat. I com està en aquests moments el pla? Bé, està començant. Sí. Està començant el disseny, el que passa és que es vol comptar amb la participació ciutadana, llavors es vol comptar amb la Comissió 8 de març, amb el Consell Municipal de la Igualtat, amb sectors de la població de Terrassa, doncs perquè hi participin de l'elaboració d'aquest pla. O sigui, encara va una mica per llarg, no? Estem començant aquest mandat. La regidoria de polítiques de gènere, amb diferents noms, ha complert ja 20 anys a la nostra ciutat. Què ha canviat en aquests 20 anys pel que fa referència a la problemàtica de les dones? O continuem sent en alguns punts allà on érem? No, han canviat moltes coses, vull dir, des del que tu deies, des del nom, abans es deia regidoria de promoció de la dona, no? En un inici les polítiques públiques dirigides cap a les dones eren polítiques d'accions positives, o sigui, és el que parlava abans, no? O sigui, qui feia les polítiques dirigides a dones? Ho feia només la regidoria o el servei que estigués especialitzat en aquestes polítiques. Ara s'ha anat molt més enllà, o sigui, el que es pretén i el que s'està fent des de l'Ajuntament de Terrassa, que en aquest moment també és pioner en aquest sentit, no? És incorporar el gènere dins de totes les polítiques. Llavors, en aquest sentit, hem donat un pas molt més enllà. O sigui, ja no es parla de fer accions concretes, com per exemple, doncs, faig una activitat esportiva per a dones, sinó que tota aquella activitat esportiva tingui en compte els homes i les dones. Vull dir, hem anat molt més enllà, molt més. Durant aquests anys, aquests 20 anys, penso que hi ha hagut una enorme trajectòria. Vosaltres heu fet moltes actuacions en camps molt diversos, però una de les que ha estat més visible, com és natural, pel seu caràcter mediàtic, és el programa Terrassenques d'aquesta casa, en Canal Terrassa Vallès, un programa que malauradament ha desaparegut de la graella. Com valora tota aquesta iniciativa i tota la feina que s'ha fet amb aquest programa des d'aquesta casa durant molts anys? Molt positivament. El programa Terrassenques, com tu dius, va ser un programa que va durar, doncs, em sembla que uns 7 o 8 anys, i ha estat molt valuós, o sigui, per mi era un dels projectes més innovadors i més ambiciosos de la regidoria, perquè feia visibles a totes aquelles dones, vull dir, hi ha hagut moltíssims programes al llarg d'aquests anys, no? Com tu comprendràs, i en tots aquells programes han participat dones diverses, dones diferents de la ciutat de Terrassa. Ha estat un mitjà per donar veu, no? Una de les dels grans eixos o de les grans línies de treball de la regidoria precisament és la sensibilització. Llavors, en aquest sentit, tu estàs sensibilitzant a la població, tu la que demostres tot allò que fan les dones els estàs ensenyant que hi ha molt més enllà, no? O sigui que les dones han fet molt i és una manera de visualitzar-lo, amb la qual era una experiència fantàstica. Llàstima que s'hagi perdut aquesta eina, no? Sí. Potser en un futur es podrà reprendre. La idea és que sí, vull dir, la que es pugui es reprendrà. Sí, sí. Molt bé. Parlem molt de conciliar la vida laboral i la vida familiar, però som lluny encara d'obtenir resultats prou satisfactoris.
On falla la cosa? Quin és el gran impediment per aconseguir aquestes fites? Mira, jo primer parlaré de conceptes. Jo no parlaré de conciliació, sinó de corresponsabilitat. O sigui, si et fixes les mesures de conciliació legals que existeixen, que ara han estat una mica retallades, estan dirigides a les dones. Vull dir, tornem a conciliar nosaltres només. Llavors s'ha de canviar tot el replantejament. O sigui, no som nosaltres. Pel fet que una dona s'incorpori al mercat laboral, no ha de conciliar només la dona. O sigui, ha d'haver-hi una corresponsabilitat familiar. O sigui, de l'home, del marit, de la dona, dels fills, filles, si és que són grans, de tothom que sigui part d'aquella família. O sigui, hem de canviar el concepte. Les dones no estem obligades a conciliar. Ha de ser tota la família, és a dir, el marit i la dona, que siguin corresponsables en tot allò. Llavors, això ja, el concepte és el que falla ja d'entrada. De les seves paraules, dedueixo que a vegades són els homes els que no tenen massa interès a conciliar la vida familiar i la laboral? Bueno, costa, però per el que em deia, no? Vull dir, encara tenim la imatge aquella patriarcal que la dona és la que s'ha d'encarregar de totes aquelles tasques de cura familiars i domèstiques i que l'home ha de sortir a la vida pública i ha de ser el que porti els diners a casa, no? Sí que és cert que les dones s'han incorporat al mercat laboral, però s'han incorporat al mercat laboral sense deixar de banda totes aquelles càrregues familiars que tornen, que continuen. Portant a sobre, no? Amb la qual cosa sí, s'ha d'incorporar molt més a l'home en aquest sentit. Potser el que passa és que en aquest país tenim un concepte molt extensiu de la jornada laboral, és a dir, a vegades sembla que ens fixem més en les hores que ens toca treballar que no pas en els resultats efectivament obtinguts. I m'imagino que això deu complicar encara més aquesta conciliació, no? Home, complica. Tindríem que tenir en compte, òbviament, no tant el temps d'estar asseguda, no? O assegut a una cadira, sinó realment l'eficàcia i l'eficiència d'aquella feina que estàs fent dia a dia. En aquest sentit, vull dir, tu pots fer la mateixa feina a casa estant a un despatx, per dir-te alguna cosa. Jo conec moltes persones que poden estar sentades 10 hores i de feina efectiva doncs, poden fer 4 o 5, no? Això és veritat, però sí que vull remarcar que, a banda d'això, s'han de contemplar altres mesures diferents de... Hem de tenir un ús diferent del temps. Hem de partir d'aquí, un ús diferent del temps i un ús més equitatiu per les dones. Som lluny encara de la igualtat en les condicions laborals i salarials, molt lluny. A vegades hi ha dades que són escruixidores, en aquest sentit, que sembla mentida que encara es produeixin. Troba a faltar una normativa més ambiciosa, més protectora, més intuïtiva respecte de les dones, en aquest sentit? Sí. Trobo a faltar moltes normatives, realment, no? I aquesta seria una d'elles. Sí que és cert que les dones continuen cobrant molt menys pel mateix lloc de treball. És cert que a vegades... el fet que una dona faci la mateixa feina que un home no està igual valorada retributivament parlant i falten moltes coses encara, vull dir, encara ens queda molt en aquest sentit, no? Però bueno, hem de continuar lluitant i hem de continuar apostant per això i hem de continuar fent polítiques en aquest sentit. És un problema de la normativa existent o de com s'aplica? Amb la mateixa normativa aplicada d'una altra manera podríem aconseguir resultats més satisfactoris? És un problema de tot, és un problema, sí, jo penso que sí, i a més de conscienciació, vull dir, les empreses poden fer molt, però necessiten una conscienciació prèvia, no? Allò que parlàvem de la conciliació, que jo diria corresponsabilitat, no? Pues s'han d'aplicar més mesures de... O en aquest sentit, les empreses sí que podries dir conciliació, no? Però s'han d'aplicar més mesures per les dones i pels homes. S'ha d'educar a tothom, a dones i a homes, que tothom ha de poder agafar una baixa per tenir cura dels fills o les filles, o sigui, tant l'home com la dona, no? Vull dir, encara... Hem de fer molta educació en aquest sentit, penso, Ens hem d'acostumar tots i totes. Sí, també. Hi ha molta feina per fer encara, no? Per tothom, vull dir, normalment està canviant. Tot allò que requereix mentalització és un procés lent, no? És lent, perquè has de canviar tota la societat i tota l'estructura amb la que tu t'has educat, amb la qual encara costa molt. Aquesta desigualtat que encara es produeix en l'àmbit laboral entre homes i dones pot tenir una seqüència... afegida, una seqüela, perdó, afegida negativa, que és el fet que moltes dones no valorin prou el seu propi talent? Home, jo no parlaria de valoració. Jo penso que les dones hem de valorar tot allò que fem i en aquest sentit sí que soc molt taxativa. Ara, que sí que hi ha certes discriminacions, sí, però penso que les dones hem de continuar lluitant perquè això no existeix. El fet de quedar-te a casa o el fet de no valorar la teva pròpia feina no implicarà que t'estiguin valorant més des de fora, amb la qual cosa jo no penso que sigui una manca de valoració personal de les dones en absolut. Les dones estan patint amb una especial intensitat aquesta crisi, donada aquesta desigualtat amb els homes en l'àmbit laboral? Diria que és un dels col·lectius especialment vulnerables? Aviam, en un principi sí que és veritat que es va dir que els homes eren el col·lectiu més desfavorit en la situació d'atur, per exemple, perquè el primer que va caure va ser el tema de la construcció. La construcció.
però ara s'està veient que els serveis que estan patint molt són els serveis doncs, d'atenció a les persones, serveis, tots aquests serveis que són més, estan més ocupats laboralment per dones. No? En aquest sentit, penso que els homes també estan sofrint molt la crisi, les dones també, el que passa és que les dones continuen tenint doncs, salaris més baixos, continuen tenint sobretot temps, treball a temps més parcial, el que això dificulta després doncs, tot el tema de la seguretat social, etcètera, etcètera, que encara ens continuem amb aquestes problemàtiques. Potser el col·lectiu de les dones immigrants és un dels que necessita més atenció per part de les administracions? És un dels col·lectius, però jo no diria el que més. Vull dir, en aquest sentit, des de la regidoria s'està treballant molt amb col·lectius desfavorits, o sigui, amb col·lectius que tinguin risc d'exclusió social. En aquest sentit podries afegir les dones immigrants, dones amb discapacitat, que també estem fent una gran aposta, i dones que pateixen violència de gènere, per exemple, violència masclista, perquè el fet d'incorporar-se després a una feina no tenen les mateixes circumstàncies, no surten del mateix punt de partida que la resta de dones. Jo parlaria de molts col·lectius amb risc d'exclusió social, no només les dones immigrants, tenim molts. Dones majors de 45 anys, de 50, dones que separen i que no han treballat mai perquè s'han dedicat sempre a la cura de la família, a les tasques domèstiques, vull dir, n'hi ha molts de col·lectius. Jo no parlaria només del col·lectiu d'immigrants. De fet, Cavada, es comenta que hi ha més riscos de que persones amb perfils molt diversos caiguin en una situació d'exclusió social, no? Sí, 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 sí. Però també... per això que comentàvem, vull dir, tot està molt relacionat, llavors hem de fer, les polítiques s'han de fer especial èmfasis en tot aquest tipus de col·lectiu i de prendre determinades accions que els afavoreixin. I hem d'anar mirant, s'ha de veure molt les diferències entre dones, no? Perquè el que parlàvem, les dones no som iguals tampoc, igual que els homes, vull dir, quan et deia la societat no és igual, les dones també són variades, diferents i tenen circumstàncies diferents. Llavors, si tu vols fer realment una tasca igualitària per a aquelles, has de tenir en compte aquestes diferències també. Vostè abans em feia referència i malauradament és un tema que també hem d'abordar, que és el de la violència de gènere, perquè les xifres parlen per si soles. Què està passant? Perquè les administracions hi posen molts esforços, moltes entitats també, però en canvi els resultats són lluny de ser acceptables. On és el principal escull? La construcció social, un altre cop, vull dir, és que estem en una construcció social i ens han educat en uns valors desigualitaris, llavors fins que això no canviï, no canviarà aquesta societat. De totes maneres, penso que, tu dius, encara hi ha molts casos, és veritat, però les administracions estan fent un gran esforç i estem ajudant a moltes dones a sortir de l'espiral de la situació de violència. Llavors, en aquest sentit, jo sóc optimista. Estem fent molta feina, l'hem de continuar fent, i penso que aquesta feina serveix molt, vull dir, el que es veu només és la punta de l'iceberg, per dir-ho d'alguna manera. Clar, el que surt en premsa són, doncs, malauradament, quan hi ha hagut algun cas d'assassinat d'alguna dona, lesions molt greus, però totes aquelles altres dones que des de les administracions estan ajudant a sortir de l'espiral, del cicle, de la situació de violència que tenen, aquestes dones no surten. Llavors no es veu, no? Però s'està fent una gran feina en aquest sentit. Què ha de fer una dona, per exemple, que ara ens estigui veient i que sigui conscient que està sent víctima d'una situació de violència de gènere? Què és el primer que pot fer? Què es pot fer per aquesta dona, per exemple, demà mateix, des de la Regidoria de Polítiques de Gènere? Bueno, nosaltres tenim molts serveis especialitzats en informació i atenció a les dones, serveis d'urgència, llavors aquesta dona només ha de venir a la regidoria i demanar hora, llavors se li donarà hora, es farà un plantejament, es parlarà amb ella, es farà una planificació del que s'ha de fer i en funció d'això es començarà a actuar de diferents maneres, vull dir, el fet no ha d'anar a posar la denúncia primer, pot venir a la regidoria i després la posarem, vull dir, o al revés. Hi ha serveis molt especialitzats a la ciutat que treballen amb tot el tema de violència, des de l'àmbit sanitari, des de l'àmbit judicial, des de Mossos, policia, nosaltres, serveis socials, etc. Vull dir, estem molt coordinats. S'ha anat avançant, doncs, en aquests protocols que impliquen diversos agents, no? Molt, s'ha avançat molt. Jo tinc la sort, en aquest sentit, de treballar a Terrassa i puc dir que el protocol de Terrassa és un dels més innovadors i la comissió de seguiment del protocol funciona molt bé, vull dir, la gent està molt coordinada, hi ha professionals molt, molt experts en el tema, són professionals que contínuament estem rebent formació perquè has de continuar rebent formació, mai tens prou, i en aquest sentit penso que la dona pot estar molt acompanyada, bueno, pot estar no, està molt acompanyada en tot el procés aquest de sortir de l'espiral de violència. En tot el tema de la violència de gènere, podem establir alguna relació de causalitat o de major incidència d'aquesta violència en gent d'edats més avançades? Amb els joves es dona igual, es dona menys? Mira, l'únic que podem establir i que sempre, bueno, que ho diu el Lorente, és que l'agressor és un home. Això és l'únic que sabem de cert. A partir d'aquí hi ha situacions totalment diferents, igual que hi ha dones diferents, igual que hi ha homes diferents. Sí que és veritat que des de la regidoria treballem molt per la sensibilització i la prevenció, sobretot de les relacions abusives, per exemple, entre joves. Ens estem adonant que encara
hi ha relacions molt abusives amb els joves i les joves de la nostra ciutat i que realment hi ha unes situacions de violència que estan començant doncs, amb les relacions de parella de nòvios, etcètera, etcètera, que poden desembocar en situacions molt més greus. Hi ha petits símptomes, no?, que són... Sí, llavors això s'ha de treballar molt a les escoles, moltíssim. Doncs molt bé, senyora Natàlia Perona, cap de secció de la Regidoria de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa, moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació i per compartir amb nosaltres les seves reflexions. A vosaltres, fins a una altra ocasió. Gràcies. I a tots vostès, moltíssimes gràcies per la seva atenció.